Bueno, bon dia, 19 de novembre, dissabte, i ens disposem a fer una sortideta que ens ha de portar des de Gavà fins a les Cases d'Alcanar. Doncs ja hem agafat les costes de Garraf, pròxima parada, Sitges. Aquesta sí. Epa, Maite, que ja estem. Vinga. Arribant a Sitges i veiem com el sol vol sortir entre els núvols i de tant en tant algun pardaret que ve per aquí, per la... Home, no sé si és el Jordi! Iep! No, la Maite! Adéu, guapa! I un altre ocellet. Ale, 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 ale! Vinga! Ja estem a Sitges, 1 hora 12, 20 quilòmetres. Bueno, en aquest moment estem per Calafell. Hem quedat que ens trobarem a l'Arc de Berà. Bueno, acabem de passar l'Arc de Berà. Hem esmorzat ara. Tarragona, hem arribat a temps, són a punt de donar les 12. Per aquí tenim a la Maite, que està feta una campanana, el Lluís i Jordi, en una vista del port de Tarragona impressionant i restes romanes per donar i vendre. Tarragona té molt per veure. Bueno, a veure, són les 12, portem 78 quilòmetres, 4 hores 54. A veure... Fins als collons del vent! Hola, com ha anat? Què, com bufa el vent? Hola, Maite! Bueno, aquí tenim José Luis, Santi... Vinga, estan aquí els tios com uns cracs, tu! Què passa? Seguim, Seguim, els cracs ja venen. Nos reincorporamos, vinga, continuem. Bueno, pues, entrant en posta, travessant el riu. Vinga, bueno, entrant a les Cases d'Alcanar, Vinga. Bon dia, comença un altre dia i avui anem a fer una volteta pel Delta abans de tornar cap a casa. Bon dia, diumenge al matí, sortim de les cases. Avui sembla que no fa tant de vent i ens anem a visitar la casa de fusta. Bueno, ja estem al passeig marítim de la Ràpita i davant tenim el far. Bueno, doncs ara estem a Poblenou del Delta. Vinga, anem. Bueno, doncs estem arribant a la Casa de Fusta.